Soc la Carme Capdevila i Palau, soc diputada del grup parlamentari d'Esquerra Republicana de Catalunya. Aquesta és la meva segona legislatura efectiva, malgrat que he tingut l'acte de diputada en tres vegades. I avui estem a Sant Hilari, que és el poble on he tingut la gran sort de poder tirar endavant la meva família i que fa més de 30 anys que hi vinc. Bé, jo us, molt de gust, us convido. Avui estem a casa nostra. Aquest és l'hotel Ripoll. Aquest és un hotel que té centenari. El va començar a l'avi del meu marit, el va continuar la meva sogra, ara el meu marit, i esperem que algun dels fills també s'animi i continuï amb aquest hotel. Per nosaltres és molt emblemàtic, molt acollidor, un hotel molt familiar. M'acaben de portar aquesta capsa, signada per el retrat del Parlament, en el qual hi posaré els objectes que estan vinculats amb la meva vida. El primer que posarem a la caixa és una ampolla d'oli de les Garrigues, el millor oli del món, i concretament de la Floresta, que és el poble on jo he nascut. Jo soc nouvinguda a Sant Hilari, fa 32 anys ja que visc aquí, però una cosa del que em sento satisfeta és que he convençut a tota la meva família, començant pel meu marit, que el millor oli del món és l'oli de les Garrigues. Aquí a Sant Hilari, en fi, ens veiem obligats a anar a buscar els tresors lluny. A l'oli, a l'oli. No a l'aigua, no a l'aigua. Una altra cosa també, eh? Una altra cosa també, però no a l'aigua. Jo sóc aprenent d'un aprenent de pintor. M'agrada molt pintar, no en sé, però sí que em produeix realment molt plaer. I l'altra qüestió que també m'agrada molt és la restauració de mobles. I llavors, aleshores ho combino una mica, és a dir, quan necessito descarregar molta adrenalina, em poso a restaurar mobles, i quan realment tinc un estat tranquil i molt creatiu, em poso a pintar. Nosaltres vàrem crear la primera escola de natura, que després això ha derivat en centres d'educació ambiental, i estic molt satisfeta perquè això ha anat creixent i avui disposem del Museu de les Guilleries. És un museu molt pedagògic en el qual es pot entendre tot el nostre entorn, des que som una terra d'aigua, en aquest poble tenim més de 100 fonts identificades, i sobretot una fauna i una flora molt variada i molt específica de les Guilleries. Per tant, jo el que voldria com a tercer objecte és demostrar aquesta estimació per el lloc on visc i sobretot pels seus entorns. Senyor president, la meva etapa com a consellera em deixa molts bons records. Ha estat una etapa que no ha estat gens fàcil, precisament perquè jo crec que vam posar les polítiques socials a l'agenda política i les vam posar a l'abast de la ciutadania. Davant dels pressupostos que tenim ara en el Parlament, el que jo hi veig és falta d'ambició amb l'impuls de les polítiques de protecció social, sobretot dirigides a totes aquelles persones que en aquests moments estan patint moltíssim a conseqüència d'una crisi, que no és una crisi que ells l'hagin provocat, sinó que és una crisi financera. Per tant, jo crec que ara tocava una gran inversió en polítiques socials i això no s'ha vist en el pressupost de la Generalitat. M'agrada molt ser diputada, no tant pels temes sectorials que porto, que en aquests moments són de l'àmbit de la salut, sobretot, sinó per aquest aspecte territorial del diputat, és a dir, estar en contacte amb la gent dels diferents pobles. No he tingut mai a la vida una caixa forta, no puc entendre tampoc massa el seu significat. Tot el que tinc és per la meva família, és pels meus fills, tot el que tinc a mi m'agrada compartir-ho. Sempre que tinc oportunitat, que normalment és al gener, que és l'única manera que puc fer-ho amb el meu marit, anar-me'n cap a l'Àfrica. Doncs mira, li regalaria al Rafa López, del Partit Popular, i a dintre hi posaria un gran rètol amb el seu nom, perquè tinc la mala sort que cada vegada, com a presidenta de la Comissió de Benestar, cada vegada que li cedeixo la paraula, m'equivoco amb el seu nom.